la idea fonamental de Bàsquetbit és intentar fer accessible la música a través d'una pilota, és a dir, aprenem música, gaudim, i a més aquest treball va acompanyat d'un treball socioeducatiu perquè les persones durant el procés creixin, evolucionin i milloren en definitiva la seva qualitat de vida. La primera impressió fue, ¿cómo? No puede ser. Pero poco a poco la gente con la que estuve allí, los chavales, me gustaron mucho, el ambiente era muy guapo y Bàsquetbit era una pasada. Estoy aprendiendo cada día más sobre la música que también me gusta y el básquet que también me gusta. O sea, es decir, hago dos cosas que me encantan a la vez. És un grup mixt de joves que surten d'aquests processos socioeducatius als barris amb músics. Llavors estem treballant amb temes propis, estem fent versions... És una formació amb la que mai he tocat, perquè mai he tocat amb pilota de bàsquet. Llavors, a nivell rítmic, sempre hi ha un petit repte de veure com ens acoplem. La gran mayoría hemos jugado a básquet, entonces sabemos un poco manejarnos con el balón. Pero claro, de eso, hacer música, a ir en un tempo, a ir en el beat, es mucho más difícil. Podem fer un espectacle que, independentment del trasfons social que tingui això, sigui bo per si mateix, sigui que la gent el vulgui anar a veure, perquè artísticament sigui potent, no? Impactant. Esos ojos que te miran y diciendo, qué pasada lo que estás haciendo. Y las felicitaciones después del concierto, los aplausos y las sonrisas son una droga. Es decir, yo estoy enganchado a esa droga.